La Sala Bars del Paral·lel és un espai que acull tot tipus d'espectacles. Forma part de Raval Cultural des dels inicis d'aquest projecte municipal que vol convertir el barri en el centre de l'activitat cultural de Barcelona. Aquesta proposta de formar part d'una xarxa d'equipaments, de tallers, de totes les coses que passen al barri, ens va semblar molt interessant i òbviament, formem part d'ella. L'espai fa 2 anys que funciona i presenta ofertes culturals de tot tipus, des de concerts, teatre o dansa fins a conferències. Formar part de Raval Cultural els fa estar més vinculats amb el barri. Apostem per aquest barri. Col·laborem, apareixem a la web, donem notícia i, òbviament, si en algun moment surt la possibilitat de col·laborar amb l'espai en qualsevol acte o en qualsevol iniciativa, doncs allà estarem. La Sala Bars programa cada any una mitjana de 170 activitats diferents, amb un promig d'ocupació del 70%.